El programa d'avui està dedicat al Plan Estiueja't, que ja porta 7 edicions. Benvinguts al Mac Express. Bé, aquest any al celebrar el 7è aniversari del Plan Estiueja't, l'única novetat que podem destacar, a part doncs, de que es farà el tot el mes de juliol, que fins ara es feia juliol i agafava una part d'agost, la novetat que tindrem serà el primer cap de setmana, en què tindrem dos grups de versions realment molt importants que per primera vegada es veuran les cares i escoltarem les seves veus damunt d'un escenari. És a dir, això no havia passat mai, crec que no havia passat mai en la història d'aquests dos grups, com són Diversiones i Hotel Cochambre. No? Per tant, aquesta seria la primera de les novetats que tindríem. Després, l'altra és l'espai. L'espai l'hem unit tot amb un sol espai, que ens permet d'ubicar moltíssima més gent. És a dir, la parada del Jonquer, l'àrea de pícnic, doncs allà ubicarem tot el festival durant les 4-5 setmanes que durarà. Farem tots els concerts en aquest indret. Així tindrem també doncs, un lloc en el qual doncs, no ens molestarà el sol, perquè és una gran arbreda, i allà tindrem totes les comoditats que es puguin tenir en un festival. Per tant, aquesta seria la segona de les novetats d'aquesta 7a edició del Plan Estiueja't. Aquest any hem cregut de no haver de desplaçar molt les infraestructures que teníem. Els altres anys ubicàvem en diferents indrets i això es comportava que, sobretot, la part de logística doncs, era bastant intensa. Per tant, aquest any ho concentrem tot en un lloc, ho tindrem tot preparat allà, perquè cada cap de setmana la gent ja sàpiga ubicar-se on és el festival i que ho tindrà tot allà mateix. Doncs comencem l'últim dia del mes de juny, que, com us deia abans, és un dels concerts especials que tindrem, el primer, i que serà doncs, amb dos monstres de l'escena de les versions, per entendre's, no? El Diversiones per una banda i el Hotel Cochambre. Obrirem fort aquest festival amb tots dos damunt de l'escenari. Compartiran junts alguna que altra cançó, però abans d'això també faran el seu espectacle en solitari. L'ordre no sé quin serà, si serà primer el Hotel Cochambre o Diversiones després, però vaja, sigui com sigui, tindrem unes 4-5 hores assegurades d'espectacle en el recinte de la parada del Jonquer. Així obrirem el festival Plan Estiueja't, però el seguirem la setmana següent, el dissabte, amb l'Avet, que celebra els seus 20 anys en el món de la música. Ho celebra l'Engròs amb tota una banda i, per tant, veurem reflectit allà i escoltarem les seves cançons que ha anat presentant al llarg d'aquests 20 anys, no? En els seus discos que ha anat enregistrant. Després ens anirem ja a la festa familiar, aquesta és una festa ja clàssica, una festa solidària per la Fundació Albert Bosch i que aquí tot el que es recapta anirà a parar a aquesta fundació. Aquí sí que tindrem tres concerts molt especials, els Xiula, que ja no és pas la primera vegada que venen, també tindrem els Clica i també en Ricus, que presentarà el seu espectacle XXL, que és en gran format de l'últim
que ens farà, no? Per tant, això serà el 15 de juliol, la festa familiar. A part d'això, també, dintre del recinte hi haurà doncs, diferents espectacles i diferents coses per la mainada, perquè puguin passar una bona jornada al llarg de tot el dia a la parada del Jonquer. El 22 de juliol, un altre dels concerts esperats. L'any passat vam tenir els ABBA The New Experience, que vam omplir la parada amb 2.500 persones, i aquest any ho doblem perquè també tindrem un dels clàssics de la música revival dels anys 60, com són Los Diablos. És a dir, tindrem aquests dos conjunts que, al ser un acte i uns concerts gratuïts, esperem doncs, moltíssima gent en aquest dia de revivals, per entendre'ns, no? Per tant, i a més considerar amb la festa de Sant Jaume del nostre poble. I acabarem doncs, amb Marc Parrot, que és un gran productor, és un gran artista, és un, podríem dir, una icona dintre de l'escena musical i que ha produït a molts grups i molts artistes, i per tant penso que acabarem posant la cirereta amb en Marc Parrot i presentarà el seu últim disc, per banda d'això també recordarà altres cançons que ha fet amb els seus anteriors treballs discogràfics. Bé, doncs això, fem una tria. Bàsicament no comencem a parlar mentre hi ha el festival, és a dir, un any per l'altre, mentre hi ha el festival, però després sí que ho intensifiquem més amb noms a mesura que ens anem confirmant que fan gira o no fan gira. És a dir, nosaltres busquem noms, però no sabem si faran gira o no faran gira l'any que nosaltres proposem, no? O sigui, l'any següent. Per tant, a mesura que anem sabent que fan gira, doncs anem marcant, aquest fa gira, aquest no fa gira, aquest fa gira, i després doncs, anem fent una tria sobre els que hi ha durant tot el mes de juliol, que són els que són, no? Els 5, 6, 7, i després doncs, ja els demanem. Ho mirem bastant. El que passa que hi ha artistes que evidentment porten la seva banda, i dintre d'aquesta banda sí que hi ha noies també, hi ha dones que fan diferents tasques, que pot ser a bateria, o que toquen el clarinet, o tot això, o el nom potser, clar, per exemple, Marc Parrot, sí que porta una noia que l'ajuda, i la Bet evidentment també porta noies, i n'hi ha alguns quants que també hi ha, que no, eh? Però ja que sí, que busquem que hi hagi un 50-50 en aquest aspecte. Concerts, buf, ho poses complicat, eh? Si he de sacar un concert en especial, ostres, no sé, és que depèn del que vulguis, també, eh? Si vols festa, si vols saltar, si vols ballar, evidentment et recomanaria Diversiones i Hotel Cochambre. Per altra banda, si vols estar i recordar doncs, vells temes, sobretot amb grups en concret, et recomanaria ABBA, The New Experience i Los Diablos, no? Però si per altra banda el que busques és escoltar una bona sonoritat i escoltar doncs, grans cantants damunt d'un escenari, i bé, recomanaria la Bet, potser, no? I en Marc Parrot. Perquè també si busques un per anar amb la mainada i per passar una bona estona, evidentment la festa familiar, no? Però sí, fem una tria en el qual no ens encasillem amb un sol estil musical, no? Per tant, aquí fem una tria d'aquesta versatilitat que hi ha d'estils musicals i n'escollim uns quants, no? Per tant, penso que si n'he d'escollir un, els escolliria tots, eh? Jo sí.
recomanaria a tots. A nosaltres, l'any passat, que van haver-hi doncs, molts festivals que es van crear, d'altres que es van crear des de feia poc, doncs realment no vam notar nosaltres que ens baixés. Vam tenir qualitat musical, però també vam tenir quantitat de gent que van venir. Vam doblar. L'any passat van venir 8.000 persones de les 4.000 que veníem de l'any anterior. És clar que teníem també una pandèmia, recordem-ho, l'any 2021, estàvem amb una pandèmia, però el 2022 vam doblar, sí, vam doblar de gent. No sé aquest any com anirà, perquè també, evidentment, se n'han posat de nous. Però bé, aquesta diversificació en quant a apostes de festivals, bé, la trobo que està bé, també. Aquesta, que la gent pugui escollir en quin moment o en quin lloc o en quin indret pot anar i a quins grups pot anar a veure, no? Perquè nosaltres potser no tindrem segons quin grup o segons quin artista i 50 quilòmetres més avall potser sí que el tindran, no? Per tant, penso que aquesta diversificació sí que és positiva en aquest aspecte. Pel que fa al tema d'entrades, les podem aconseguir a través de la pàgina web, el planestiueja.cat, que allà doncs, trobareu tots els espectacles, amb la seva sinopsi i també el que ens trobarem dintre del recinte, els horaris, i evidentment allà podreu comprar, us dirigiran, allà on podeu comprar les entrades. Per tant, és molt fàcil. I si les voleu físiques i us desplaceu a les Planes, a la llibreria Serra, és on les tenim de manera física. Us destaquem algunes de les activitats culturals previstes per aquests dies a la Garrotxa. Amb motiu de l'exposició de Joan Llor al Museu de la Garrotxa, xerrada titulada Petjada femenina a través de l'habitatge, entre Mònica Piera, comissària de l'exposició i presidenta de l'Associació per a l'Estudi del Moble, i Miquel Puig, historiador especialista en la vida d'Olot i Garrotxa en el segle XVIII. Serà a les 12 a Can Trinxeria. Cercavila de Corpus dissabte a les 6 de la tarda i Ball i Sardana de Corpus diumenge a les 12 a la plaça Major. Dimarts, òpera al Cine Olot amb Il Trovatore, a un quart de 8 del vespre des de l'Òpera Royal de Londres. Sou fans de la cultura? Doncs teniu l'oportunitat de guanyar una nit d'hotel per a dues persones amb spa inclòs al Sagaró Hotel de la Costa Brava si responeu a la pregunta quantes edicions hi ha del Plan Estiueja't. Repeteixo, quantes edicions hi ha del Plan Estiueja't. Envieu les vostres respostes a mac@olot.tv. Sort!
Si estàs avorrit... Tanquem el programa d'avui amb aquesta col·laboració entre Enricus, que serà aquest mes vinent al Plan Estiuejat, i els Pot Petit, i que porta per títol Festa Major. Bon cap de setmana. Alguna cosa ha canviat al teu poble o la teva ciutat. Tot està ben adornat. A punt per començar. Jana, què feu per aquí? Ei, Ricus, venim a la Festa Major! Ai, sí, ens encanten les festes majors! Vinga, som-hi! Tots a ballar! Surt al carrer. Ja no hi ha excuses per no saber què fer. Tot és diversió quan ve Festa Major. I ballarem amb els capgrossos, ballarem amb els gegants, anirem tots a la plaça, saltarem petits i grans. Festa Major, Festa Major, que bé que ens ho passem, bon bé Festa Major. Festa Major, Festa Major, que bé que ens ho passem, bon bé Festa Major. Cares d'emoció, és Festa Major. Com a festa major.